I amb l'antena aquesta, automàticament es ajusta físicament a la freqüència que tu selecciones. I llavors això fa automàticament des de l'interface d'aquest que tinc aquí, que és el MicroKeyer 3 de la MicroHam. En comptes de fer-ho des del CAT d'un equip, del ESO que tinc en aquest cas, aquest petit, ho fa directament des del MicroKeyer. És a dir, que l'equip li passa la freqüència i el mode al MicroKeyer i el MicroKeyer, per una banda, ho traspassa cap a l'equip, al PC, i per una altra banda, ho traspassa cap al controlador de l'antena. D'acord? És diferent del que normalment fa la gent, però funciona. D'acord? Vinga, et passo un esquema perquè vegis, aviam si així ho fas, te fas la idea, vaja. Thank you.